Catalans i catalanes, sigui tothom benvingut a un nou vídeo de YouTube. Doncs avui venim amb una sessió d'empenys. 5 setmanes, el cos ho nota, però seguim un cop més. Avui també són 2:45, entre les 12 i la 1. Hem descobert que és la nova hora punta al gimnàs. Està patat, no ho entenc. He intentat gravar la intro fent abdominals, però és que no podia, a part de que m'he gravat malament, hi havia molta gent. Ara farem el primer exercici, que són unes adduccions amb una trajectòria ascendent, on he de compartir amb 2 persones la màquina. I són les 12 del migdia, la 1. Anem per feina, que tenim un entrenament llarg, realment és curt, però se'n fa llarg. Com sempre, entre exercicis anem xerrant, que porto coses per parlar. Passem a les elevacions laterals amb màquina. Recordeu que si teniu aquestes canelleres us alliberarà tensió als canells. I respecte al que he dit abans, avui en veritat és un entrenament curt, perquè de fet hem tret un exercici, ja ho veureu després. I curt ha de ser perquè tinc poca bateria al mòbil. Ja no és només bateria corporal, que estic fent pols, sinó que també el mòbil és comprensiu i m'acompanya. Així que va, anem a fotre-li canya. És exponencial, no puc més. Tercer exercici de la sessió. Aquí és on faríem la màquina d'empenys horitzontals de peu i després tornaríem a elevacions laterals i després vindria aquesta màquina. Doncs ens hem carregat aquella màquina i ara fem aquesta pressió inclinada amb màquina primer. Després anirem a fer un altre cop laterals i seguim. Ens hem carregat un exercici, cosa que agraeixo, però bueno, si l'hagués de fer el faria igual. Estem tocats de la xaveta. Aquest esport cada cop està més clar que has d'estar tocat del cap. I bé, avui outfit de gala. Anem amb els pantalons oficials de l'equip, amb la samarreta que millor em veig, tot i que ja no em veig. I bé, seguim. Un dia més és un dia menys. Qui dia passa, any empeny. Expressions que demostren que cada vegada estem més consumits. Ara, els dies d'entrenament, hem passat a fer 16.000 passes més 25 minuts de bici després d'entrenar. O sigui que avui la sessió l'acabarem a la bicicleta estàtica. I els dies de descans hem passat a fer 20.000 passes. Ahir va ser dia de descans. Ahir em vaig patejar tota Barcelona sencera, tot i així em va costar arribar, però vam arribar a les 20.000 passes. I aquí estem, avui, aquí. En 5 setmanes ens queda l'empenta final i ja els resultats estan a flor de pell. Dia a dia ja comences a veure millores. M'agrada fer la comparativa amb buidar un got d'aigua, com si tinguéssim un got d'aigua que l'anéssim buidant gota a gota. Doncs quan aquest got d'aigua està ple, o encara va per la meitat, vas buidant gota a gota, que es veu poc, però quan ja li queda el cul, li queden les gotes que regalimen per les parets del got, doncs cada gota que treus es nota més. Estem arribant ja a aquest punt, només queda seguir, que queda res. Següent exercici, últim d'espatlles, elevacions laterals amb politja. Recuperem la canellera i aquí
Ara no sé si ho he dit ja en algun altre episodi, fem servir aquesta silicona per agafar-nos i bueno, tenir una empunyadura on poder aplicar força. Vale? Ho agafem d'aquesta forma. I res, anem a seguir aquí. Ara ja estem en un punt on és important i es nota molt el marcar-se objectius a curt termini. Òbviament, a llarg termini doncs, tenim l'objectiu de la competició, però com estem en aquest punt on ho veiem a prop i lluny a la vegada, és important doncs, tenir com recordatoris de setmana a setmana, esdeveniments, o poden ser objectius o poden ser esdeveniments que et fan més amè el camí, no obsessionar-te tant en 5 setmanes. Són 35 dies, hòstia, això és molt. Llavors, el que penso jo és que, no he pogut anar, però aquesta setmana tots han estat festes del poble. La següent setmana ja comença la Lliga, el Sabadell s'estrena a segona divisió, encara que potser no pugui assistir als primers partits. Ja són esdeveniments que saps que han de passar abans que arribi el dia X. Llavors, cada setmana hi haurà un partit, o sigui que ja tenim un objectiu setmanal. Després també tenim l'Alejandro, un company d'aquí del gimnàs, que el 22 de febrer competeix al Mundial de Powerlifting, i això ja és com l'objectiu, l'esdeveniment de la següent setmana. Després venen festes majors també de Sabadell, són la setmana anterior a la meva competició. També en Diego torna a competir, va competir el juliol a Tarragona, i la seva propera competició, si tot va bé, també serà la setmana prèvia a la meva. Són esdeveniments que s'han de tatxar abans de poder tatxar el meu. I bé, aquesta setmana ara ja s'ha complert, així que el següent és el Sabadell. Si tens algun esdeveniment important abans del 12 de setembre, deixa-la en comentaris i l'afegiré a la meva llista de fets que han de passar abans de la meva competició. També està en David, que marxa a Austràlia, i si no m'equivoco, també és la setmana prèvia o 2 setmanes abans de la competició. Així que són fets a tatxar abans de lo meu. Igual que fer aquesta sèrie, que l'he de fer ja. Descanso massa a vegades. Una patada més i li foto el sac per la boca. Em sap greu, estic molt irritable, això ho noto molt. A mesura que el percentatge de greix baixa i estàs més crític, cada cop estàs més irritable. Jo no soc així, qui em coneix sap que no soc així, però hòstia, li foto el sac per la boca. M'havia preparat el pes i tot buscant els discos de 1,25 i es veu que no. Han de ser de 2,5. Pensava que ho fèiem 92,5 i ho estic fent amb 95 més la pròpia màquina. Que palmaré repeticions i ho hauria de fer amb 92,5? Segur. Però d'aquí la importància d'apuntar-vos el que feu a cada sessió, setmana rere setmana. El més important, ja tinguis un objectiu de guanyar massa muscular, de perdre greix, tinguis l'objectiu que tinguis, és molt important saber què és el que vens fent per saber què fer. Com va anar l'última sessió per saber què fer en la sessió que vaig a fer. Sempre hem de buscar aquesta sobrecàrrega progressiva en la que si un dia amb 10 quilos faig 10 repeticions, el dia següent amb 10 quilos faci 11 repeticions. I la setmana següent, 12. I si el 12 és el màxim de repeticions que tinc en aquell exercici, ja toca pujar pes. La següent setmana, doncs, pugem pes i tornem a començar amb 8, 9, 10, etc. I així és la forma que tenim de dir-li al nostre cos de dir, et relaxis. Aquí sempre busquem millorar i busquem una mica més. En el meu cas, la sessió anterior, amb 95 quilos vaig fer 7 repeticions, si no me'n recordo malament. Primer anem a mantenir-les. Estem en un punt on ara mateix el nostre objectiu és mantenir aquestes 7 repeticions. Si surten 8, Déu sap com sortiran, hauré perdut tècnica. I si surten 6 és el que hi ha. Però entre 6 i 8 hem de fer. Hòstia.
Crec que les hem mantingut. Uau, quin mareig. Crec que les hem mantingut, però sacrificant una mica de tècnica i res, ara toca baixar pes i fer el back-off. Menys pes, menys càrrega, més repeticions. Donem per finalitzat el bloc del pectoral. Hem acabat el pectoral, hem acabat les espatlles, ara toca treballar el tríceps i ens quedarem ja aquí a la politja. Comencem amb aquestes extensions bilaterals amb el banc, després passarem a fer unilateral amb la canellera també. I res, el 3% de bateria al mòbil està aguantant, hem aproximat, anem a fer ara efectives i som-hi. Ja veiem la llum al final del túnel aquesta sessió, tot i que encara ens queden els 25 minuts de bici, dinar, si se li pot dir dinar, berenar, si se li pot dir berenar, i acabar el cardio del dia, que em queden unes 5.000, 6.000 passes. Jo crec que el tema del cardio serà fàcil, així que som-hi. Ja ho tenim, això. Ens queda l'última sèrie de l'últim exercici del dia. Quan es tracta de l'últim exercici, m'agrada aproximar, fer la primera efectiva sol i deixar-me per gravar l'última. Així ja queda res. La feina ja està feta, falta la cirereta del pastís, no sé com es diu en català, la guinda del pastel. Així que anem a fer aquesta última sèrie. Som-hi! Doncs ja estem per casa, ara us explico ben bé què ha passat. Abans de res us ensenyo el dinar, que són aquests 100 grams de patata, 250 de verdura, principalment carbassó, 150 de pollastre, amb 2 grams, tot això amb 2 grams de sal i 1 gram de sal baixa en sodi. Què ha passat? Doncs que efectivament m'he quedat sense bateria. Sort que al gimnàs hi ha bateries portàtils i he pogut carregar una mica més el mòbil, el just per ensenyar-vos que també hem complert els 25 minuts de bici i ara ja doncs, a casa amb el dinar per despedir el que ha estat el vídeo d'avui. Com he dit al llarg del vídeo, ja cada cop més a prop del final d'aquest camí. Ja veieu també que ara a YouTube estem amb 2 vídeos setmanals on intento que un dels 2 sigui un entrenament i l'altre contingut així més variat, com anar a comprar, el posing, etc. Si teniu alguna idea o algun tipus de contingut que us agradaria veure més per YouTube, ho podeu deixar per comentaris. I poca cosa més, si has arribat fins aquí, gràcies, ets molt gran. A la descripció recorda que tens els enllaços de Quota Vita i Protgis que et porta directament a la web amb descompte. No t'oblidis de deixar el teu m'agrada, subscriure't si no ho estàs i activar la campaneta per estar alerta de tota novetat i ens veiem a la propera.